piano, ja no me'n recordo. Tanquem-lo. Que no es faci molt bé, aquest piano és tan bonic i elèctric. Quina marca més estranya, semblava com el nom d'un poeta, Pitàgores, em sembla que es diu aquest Pitàgores, es diu, ja no me'n recordo. Com es diu? Yamaha. Sí, Yamaha. Bueno, és un model Yamaha. Preciós. Llavors, em va costar $600. Vaig mentir a la xatxa, li vaig dir que m'havia costat 300, me'n va costar 600. Amb una paga doble vaig aconseguir, mentre feia professor me'l vaig fer. Estructures divines, amics meus. Com Déu se'n revela, tot això ja no és un misteri que s'hagi de carregar de gaires ambigüitats i coses, perquè avui ho tenim a tot arreu. Tots els canals de comunicació estan oberts i perfectes. Pots llegir les mans, no amb les mans, les pots llegir a la mà del presentador de la tele que t'ho està dient i te l'està ensenyant i t'ho està dient. Tot això està resolt. I es necessitava, La gent embogia perquè no ho tenien. És per ell aquell post que vaig fer al Blogger, que ja deu estar esborrat, no sé on deu ser aquell post, en què vaig intuir que Déu em parlava. I que Déu em deia, Pau, si tu no agafes el món no l'agafa ni Déu, perquè tots es passen la merda l'un a l'altre. Agafa'l tu, agafa el feix i obliga les persones i les coses durant un temps. I tu passaràs bé perquè veuràs com són i et divertiràs. La gent tendeix al pecat. I els capellans ajuden al pecat, encara que sembli una cosa increïblement dolenta. Ai, estic traduint unes elegies del mossèn. Ai, Déu meu, el mossèn. Bueno, llavors, mel pura. Un altre missatge de Déu que sembla revelat. És increïble, ja no me'n recordo. Quin missatge era Déu? Quin missatge? On el tinc? Mira, l'Albert. Bueno, el missatge de Déu és quan et fa vinent. A veure, què et fa vinent, Déu? Sí. Déu, quan estàs amb gràcia dialogant amb Déu, i tu passes molt bé parlant amb Déu, et proposa, Pau, fes això seguint la meva regla. Jo li dic, escolta'm, Déu, posem-hi una millora. Llavors Déu em diu, posa-li la millora, però guarda't de que et crucifiquin, o sigui que posa-hi aquesta altra regla. I amb aquest diàleg se'ns passa tot. Jo escric amb moltes faltes d'ortografia fent millores i regles de dictats interiors de veus deuquisofrèniques. I així és com s'aprèn a fer, i així és com es gaudeix la vida cada moment sense haver de tirar-se d'un pont i tenir molta adrenalina a descàrrega, no? Tenir les amables i dolces veus deuquisofrèniques, són precioses. Us ho recomano,